Què tal? Benvingudes, benvinguts. Comença aquí el programa d'Esports Targeta Taronja. Aquesta vegada ho fem des de Santiago, la plaça de l'Obradoiro, perquè el Baxi Manresa s'ha desplaçat fins a Santiago per jugar davant de l'Obradoiro. Un partit que va guanyar el Baxi Manresa davant d'un Obradoiro que està en hores baixes, però un Baxi Manresa que està minant en la seva lluita i en el seu somni per poder accedir al play-off, en un autèntic partidàs dels homes de Pedro Martínez. Per tant, el Baxi Manresa que continua invicta aquesta segona volta en els partits que ha jugat lluny del Congost. Per cert, que de cara a la setmana vinent s'està preparant una gran festa de l'afició que començarà a Cal Xavi amb Rua fins al Congost, partit davant de l'Andorra i posteriorment festa al Gris. El Baxi Manresa que està de moda, el Baxi Manresa que està vivint un bon moment. En farem la crònica i la contracrònica i repassarem tota l'actualitat esportiva del cap de setmana. Comença aquí Targeta Taronja. Benvingudes, benvinguts. Arrenquem! El Baxi Manresa marxa del Fontes d'Ossar amb una victòria importantíssima per 86 a 94 davant de l'Obradoiro. Una victòria que permet continuar somiant en poder classificar-se per al play-off, que està més car que mai aquesta temporada. A més, una victòria que feia molts anys que no s'aconseguia en aquest pavelló. De fet, el propi Pedro Martínez no havia aconseguit guanyar mai entrenant el Baxi Manresa. Y bueno, pues contentos porque no es fácil ganar en esta pista. De hecho, ni me acuerdo cuántos años hace que no ganábamos. Ha fet imbatut aquesta segona volta lluny del Congost. Això és un rècord històric. Mai abans havia passat que un equip de Manresa guanyés tants partits consecutius fora de casa. Tot i així, Pedro Martínez no vol entrar en aquestes valoracions i continua pensant partit a partit. No lo sé, no hago valoraciones durante la temporada, hay que esperar al final para hacer valoraciones. El partit va començar molt complicat per al Baxi Manresa, ja que l'Obradoiro sabia que s'havia d'agafar aquest partit com a ferro roent, perquè de fet l'Obradoiro necessitava la victòria per poder intentar mirar-se des d'una mica més amunt la zona de descens, en la que pràcticament hi és de ple actualment l'Obradoiro. Aquesta tensió que va haver-hi també la va saber aprofitar el Baxi Manresa. Sin contar los primeros 10 minutos, un muy buen partido, sabiendo jugar con los nervios de un rival que sabíamos que en un final igualado pues les podía pesar un poquito la presión que tienen por la clasificación y bueno, pues contento. Una de les coses que va sorprendre més al Baxi Manresa va ser la zona amb la que va sortir Obradoiro des de la primera jugada defensiva. Una zona que li va costar molt al Baxi Manresa superar-la. Així ho explicava Pedro Martínez. Nos ha sorprendido mucho y nos ha costado más de un cuarto empezar a movernos con más criterio y bueno, pues eso yo creo que ha marcado un poco nuestro inicio, porque nos ha quitado confianza en el juego, nos han obligado a jugar diferente a lo que habitualmente hacemos y nos ha costado encontrar una buena respuesta, ¿no? Pero bueno, luego sí que es verdad que sí que la hemos tenido. De fet, Pedro Martínez va parlar també d'aquest final de partit on jugadors, a més de Branco Badio, com el propi Dani Pérez i el propi Pierre Oriola, en van ser protagonistas d'un final de partit que va ser duríssim y dificilíssim. Bueno, sí, claro, es un jugador muy importante para nosotros, pero yo creo que hoy, por ejemplo, Pierre en el último cuarto ha metido 2 canastas muy importantes y el triple decisivo de ganar lo ha metido Dani Pérez. Entonces, bueno, pues está muy bien que busquemos a Papi, porque es un jugador que no lo han podido defender porque es muy bueno y es muy vertical, pero al final el triple decisivo cuando estábamos ganando de 1 en el último minuto ha sido de Dani Pérez. Al final del partit, eufòria i cares contentes per part dels jugadors del Baxi Manresa. Dani Garcia no se'n podia estar. Està molt content de com li estan anant les coses. Sí, dificilíssima. Aquest camp sempre ens costa molt i crec que l'Obradoiro té molt bon equip. Crec que no reflexa la plantilla on estan a la taula, però bueno, l'hem tornat a treure i molt contents. Sí, al final és un tema de dinàmiques, no? Això ho vam aprendre l'any passat. Estem bé, però al final es decanta per derrota perquè la dinàmica va malament, i aquest any al contrari, no?
Sí, estic content, estic amb confiança i bueno, seguir treballant. Avui la primera part no ha estat tan bona, però bueno, seguir treballant, que encara queden 5 partits. Al final del partit també parlàvem amb Pierre Oriola, que va tenir moments importants en el partit i que els va saber aprofitar. Victòria molt important, com has dit, per seguir somiant, per seguir mirant de tu a tu aquest play-off. Partit molt difícil, en una pista molt complicada, on l'equip rival s'ho està jugant tot. El nostre començament no ha sigut el millor, moltes indecisions en atac, mals tiros, a darrere no estàvem prou d'usos. Minuts de molta qualitat per tu, no? I pilotes importants, m'imagino que això també et venia de gust, no? Sí, estic content perquè les setmanes van avançant i cada cop sí que és veritat que arribem al final de temporada ja, però m'estic trobant molt bé, les setmanes estan sent molt bones, estic ajudant a l'equip, que al final és l'objectiu principal que tinc en ment, però com has dit, avui minuts importants, els minuts més calents del partit estar a la pista, que bueno, he ajudat a l'equip, he donat consistència darrere, en atac evidentment ajudant els companys i molt content de com m'estic trobant, de com m'estan trobant també els companys i al final això també és gràcies a la confiança del Pedro, del Salva, del Marc, que al final setmana rere setmana ho veus, no? Que confien en tu i que et donen minuts. Podem parlar ja d'objectiu play-off? Sí, evidentment que ha de ser aquest l'objectiu, és que jo crec que hem de ser ambiciosos. Evidentment hem d'anar amb peus de plom i hem d'anar partit a partit, no ens podem avançar ni començar a fer quinieles, però sí, per què no? Somiar-hi, estem allà i jo crec que aquest equip ha demostrat molta ambició aquesta temporada, guanyant partits molt difícils fora de casa, aquest n'és un d'ells, però bueno, el calendari també és complicat i ens haurem de jugar en pistes complicades. Saps que teniu rècord històric de victòries lluny del Congost? Bueno, home, diu molt de la feina que estem fent. Guanyar fora de casa en aquesta lliga no és fàcil i aquest equip ho està aconseguint, hem guanyat a pistes molt complicades i res, contents i a per l'Andorra ara. Feel great. I'm glad to be here. I'm glad to be on a winning team. Every man's pulling for each other and just trying to keep the momentum going, make playoffs, so that's the goal. Yeah, definitely. I mean, I think anywhere you're wanted is where you want to be. The guys have embraced me well. Definitely, I've been enjoying it, so very grateful to be here. Somos de Galicia, somos de Sanxenxo concretamente. Lo que pasa que cada vez que juega el Dani, que es nuestro sobrino, pues intentamos ir dentro de Galicia a todos los sitios. Ahora nos cuadra Santiago y Lugo, entonces pues son a los dos sitios que vamos a mirarlo. Sobre todo a su primo le encanta, le gusta un montón, entonces pues también nos gusta ir a apoyarlo. Bueno, Dani Pérez se ha convertido en todo un ídolo en Manresa, lo tenéis claro eso. Bueno, para nosotros siempre es nuestro ídolo, pero sí, me parece que está haciendo un papel muy importante y bueno, es muchos años de experiencia y creo que se lo merece todo lo que le está pasando. ¿Ha renovado? ¿Os ha explicado si está contento o no por renovar? Está muy contento, toda la familia ya le hemos dado la enhorabuena tan pronto ha salido la noticia y bueno, felices y él muy feliz, se encuentra muy a gusto dentro del Manresa. ¿Habéis ido alguna vez a Manresa a verlo jugar? No, todavía no tuvimos la oportunidad. ¿Ese todavía es que tenéis ganas de ir? Sí, correcto, tenemos muchísimas ganas de ver un partido en casa, con su afición, con su gente y poder vivirlo con él allí, en el momento. La Catedral de Santiago. Passejant per la Catedral de Santiago, donant-te la volta i veient que pels carrers més cèntrics et trobes, doncs, samarretes del Baxi Manresa. I no només et trobes samarretes del Baxi Manresa, sinó que, a més, resulta que aficionats que s'han desplaçat fins a Galícia, fins a Santiago de Compostela per veure el partit aquesta tarda davant del Baxi Manresa, es troben amb el president del Baxi Manresa, Josep Maria Herms, que també està fent la seva visita turística pels carrers més cèntrics aquí just davant de la Catedral de Santiago. També té part de premsa rosa, 65 aniversari del segon entrenador del Baxi Manresa, Salva Maldonado, i aquesta setmana que en Brandon Taylor ha tornat a ser pare.
El Centre d'Esports Manresa diu adeu a la segona divisió de la federació, la categoria més alta en la que ha militat el primer equip de l'entitat en els últims anys i que ha permès, entre d'altres coses, poder gaudir durant 2 temporades de la possibilitat de jugar eliminatòries de la Copa del Rei de Futbol. La derrota al Congost contra l'Hèrcules d'Alacant per 0-1 va certificar el descens de categoria quan encara queden 3 partits per disputar. Molt orgullós de l'equip i dels jugadors perquè no s'han deixat anar en cap moment i crec que en cap partit o pràcticament cap partit no ens hem deixat anar, hem competit fins al final, la dinàmica és la que és, però així continuarem els 3 últims partits. Però tal com ens va confirmar la presidenta del club, Ruth Guerrero, via WhatsApp, ja feia mesos que s'havia assumit el descens i, al final, l'excepcional han estat aquestes 2 temporades que s'han gaudit molt. Guerrero recorda que el club està format per altres 30 equips i que, per tant, segons la presidenta, cal seguir treballant per seguir fent del Centre d'Esports Manresa un referent amb un equip a tercera, amb cada cop més equips femenins i sent exemplars en la defensa del joc net, entre moltes altres coses. No cal oblidar que fa 2 temporades enrere haver assolit l'ascens a tercera divisió va ser una fita més que celebrada. Dificultat per als equips d'atletisme del Club Atlètic Avinent Manresa, ja que la jornada del cap de setmana no ha estat propícia per al club. Tant en categoria femenina, que milita a la divisió d'honor, com en categoria masculina, que milita en primera divisió, els equips van tornar dels seus respectius encontres amb un coixí molt feble que s'haurà d'intentar engruixir en la segona jornada, que es disputarà el cap de setmana del 4 i 5 de maig. Serà una jornada important per poder afrontar la final amb millors garanties. Una final que es disputarà el cap de setmana del 25 i 26 de maig i que serà clau per a la continuïtat dels equips manresans a les seves respectives categories. Des del Club Atlètic Avinent Manresa asseguren que enguany l'equip ha canviat el seu perfil. i que serà un equip que se sentirà més còmode en la jornada final, ja que en aquesta jornada es decidiran les posicions de descens o permanència a través d'un atleta per prova. Els escacs a Manresa tornen a ser de divisió d'honor. L'Escacs Club Catalònia de Manresa ha aconseguit remuntar la derrota que va partir en les partides d'anada del play-off d'ascens a la divisió d'honor. Aquest diumenge, el Catalònia ha superat el Paó i Paona de Barcelona per una contundent puntuació de 3,5 a 6,5, que supera la derrota que va patir el club manresà la passada setmana per 6-4. La remuntada del Catalònia ha estat espectacular i culmina de la millor manera possible un cap de setmana on els escacs han estat protagonistes a la capital del Bages gràcies a la disputa de les finals de la divisió d'honor catalana que es van celebrar al Museu de l'Aigua i el Tèxtil de Manresa. Els escacs de la capital del Bages estan vivint una revifalla important en els últims anys. La celebració del 75è aniversari del Catalònia va esperonar els membres del club a fer moltes activitats que han revifat l'entitat. A més, amb la seu social a l'Ateneu Les Bases, hi ha activitat cada tarda on nens, nenes i no tant nens i no tant nenes tenen un espai per jugar, compartir i fer cursos d'escacs. L'ascens a la divisió d'honor retorna a la ciutat de Manresa a l'elit catalana i demostra el poder de la tradició escaquista que ha caracteritzat a la capital del Bages. Heu celebrat el 2023 75 anys de vida, un acte cada mes. Sí. Va ser un 2023 exhaust, però sembla que en comptes d'un 2024 de descansar, aneu forts, aneu a tope, no? Sí, el 2023 això va ser un any de molts events, tots relacionats amb els escacs, alguns directament, alguns més indirectament, i aquest any, doncs bé, hem tingut el fruit que hem pogut fer un equip sub-12 per la Lliga Catalana que s'està acabant ara, que no l'havíem fet des de feia molts anys. Un equip de sub-12 són nois i noies de menys de 12 anys, i el primer equip nostre ara mateix està jugant la promoció de divisió d'honor que feia 9 anys, des de 2015, que no ho podíem fer. I molts projectes. Per tant, s'està vivint un bon moment. Explica'ns aquests projectes, quins són? Bàsicament aquest any ens volem centrar molt en la promoció de la canalla, que ho teníem una miqueta abandonat, ara ja hem estabilitzat el club en molts altres nivells i el de la formació ens és molt interessant en aquest moment. La formació. Sí.
promoure els escacs? Treballeu a través d'escoles, a través del vostre club? Com organitzeu aquesta formació? Bé, hi ha dues vessants. Una és gent que s'interessa directament al club i els oferim classes pels seus fills i filles. No necessàriament ha de ser canalla, perquè la formació amb els escacs ja saps que és una cosa que una persona de 50 anys que no hi ha jugat mai també necessita formació, però bàsicament solen ser canalla, i això ho fem cada dia al club a les tardes, que tenim el nostre entrenador, el Joan Mellado, que és el qui ho fa, i després anem a escoles, que això cada any ho pactem, no és pactar-ho, l'Ajuntament ens dona un llistat d'escoles interessades en fer l'activitat d'escacs als centres educadors, a les escoles, i nosaltres organitzem els monitors per poder anar a les escoles. Hi ha hagut anys que han sigut més, alguns anys han sigut menys, en aquest any són 6 escoles que estem fent classes durant 3 trimestres. Per tant, podem dir que també a nivell de base el Catalònia està en un bon moment. Els escacs que han tingut alt i baixos a la ciutat de Manresa a nivell històric i en els últims anys. Una mica com ha anat tot aquest procés per tornar a estar en aquest moment tan eufòric, diria jo. Bé, els escacs de Manresa van tenir uns anys daurats quan érem al casino, que llavors hi havia 2 clubs, el Catalònia i el Manresa. El Manresa, malauradament, va desaparèixer ja fa molts anys, i nosaltres, quan ens van fer fora, quan es va acabar la concessió del casino, vam tenir uns anys que pel local que ens van oferir, per diferents circumstàncies, es va deixar una mica de banda tot el tema de promoció. Simplement es jugava i la gent ens vam anar fent grans, tots, i va haver un buit d'uns 10 o 15 anys, potser inclús 20, que hi havia molt poca promoció a Manresa dels escacs, ni les escoles ni el propi club, no arrencàvem. I des de ja fa uns anys això ha revertit una miqueta, però especialment des de la Junta que som ara, que ja portem des de just l'any de la pandèmia treballant, doncs ens hem ficat molt al cap de tornar a tenir canalla, de tornar a canalla que vagin pujant i que algun dia pugui ser el relleu generacional normal dels jugadors que també ens anem fent grans mica en mica i que, esclar, també anirem perdent, lògicament. Ubicats a l'Ateneu, amb seu social a l'Ateneu i amb espai per poder jugar a l'Ateneu? Sí, nosaltres tenim un espai propi, obrim cada tarda per això, perquè vinguin nens a fer classes, nens i nenes a fer classes, alguns també gent gran, i després nosaltres els dilluns i els divendres el club està també obert per venir amb els socis a fer unes partidetes, a vegades mirem partides d'un jugador que ha anat a jugar a algun lloc i ve i ens ensenya la partida i la comentem, o simplement a parlar entre nosaltres i passar un parell d'horetes aquí al club tranquil·lament. I si a mi m'agraden els escacs, què he de fer? Doncs és molt senzill. El correu electrònic és info@escacscatalonia.cat, envies un correu demanant informació, se't respondrà, o bé els dilluns de 6 a 8, aquí hi ha sempre algú de la Junta que us informarà del que necessiteu, del que vulgueu i d'on voleu arribar i de les ganes que en tingueu. Està clar que teniu com 2 vessants, la social, la de donar a conèixer els escacs i per tant aquest magnífic esport, però també teniu la vessant competitiva, que cada vegada l'esteu potenciant més. Si no m'equivoco, home, Mellado és prou conegut a Manresa, al seu nivell, però heu tingut incorporacions, un colombià m'heu comentat, que us està donant un punt de qualitat a nivell esportiu i competitiu important, no? Molt. El Cristian, el Joan Mellado ja fa molts anys, és manresà, és de tota la vida, i el Cristian ara fa 2 anys va venir a viure a Manresa, per un tema particular amb la seva parella, i vivint a Manresa es va oferir per jugar amb nosaltres. Evidentment aquests jugadors demanen certes condicions econòmiques, coses molt petites perquè tampoc els escacs no estan per gran cosa, però a nosaltres ens va semblar que podia ser una ajuda molt gran a nivell competitiu i també ens ha fet classes amb canalla. És un jugador de molt nivell, ara ell el títol que té és de mestre internacional i ara s'està preparant per intentar arribar al títol de gran mestre internacional, que no és fàcil, però ara s'està preparant per aconseguir això. I pel que fa pels nanos, tenim especialment el Marc Tarragó, que avui estem jugant, avui no pot jugar, però que és un nano que ara deu tenir 14 anys i que està progressant moltíssim, el seu pare també juga amb nosaltres, i amb 14 anys ja el tenim allà amb el primer equip lluitant i fent molt bones partides i molt bona puntuació. I algun altre que va pujant i esperem que també mica en mica vagin arribant al primer equip i ens vagin fent el relleu del que parlava abans.
Com és l'entrenament d'un escaquista per preparar aquestes partides, per exemple, d'intent d'ascens a Divisió d'Honor? Bàsicament, els escacs es mou en dues fases. Una partida d'escacs es mou en dues fases. Una és l'apertura, que és les primeres jugades, que aquestes són les que en diem teòriques i que normalment estan tan estudiades que són aquestes, i no n'hi ha unes de millors. I per tant, les primeres, a vegades són les primeres 6, les primeres 8, o a vegades les primeres 14 o 15 jugades estan ja pautades perquè són tan estudiades que són les millors. Llavors, això tu ho pots preparar, i també pots preparar el fet de dir, bueno, jo faré una variant que no és tan coneguda per despistar d'alguna manera el rival que poder ha vist que jo solia jugar aquella variant i la modifico una mica per donar la sorpresa i tenir una petita avantatge, diguéssim, que ell no pensava que jo jugaria aquella variant o aquella jugada. Després vindria el mig joc, que aquí ja és on cadascú fa el que pot, i això es prepara a base d'entrenar, a base de jugar partides, bàsicament, i després solen arribar moltes partides, no totes, però moltes, el que en diem al final, que és quan ja queden molt poques peces, que això també està molt teoritzat perquè hi ha posicions que es guanyen o es perden en funció d'un petit error de moure una peça a aquest lloc o moure-la just al costat, es guanya o no es guanya la partida, i això també, els finals també estan molt teoritzats, que és l'art dels finals s'entrena poc i és molt important i és molt difícil. Parleu d'entrenar, veig, no d'estudiar. Bé, sí, o sigui, el que és l'apertura sí que es pot estudiar. Això es pot estudiar perquè hi ha mils de partides, amb bases de dades, amb llibres, i aquí sí que ho pots estudiar en el sentit que tu tens una partida d'uns altres que està analitzada vol dir que sobre una partida que s'ha jugat un altre jugador o el propi que ha jugat la partida o un altre, doncs la desgrana jugada a jugada i va dient aquest jugador ha fet tal jugada però podria haver fet aquesta altra que potser és igual de bona o potser és una mica millor. Doncs això és el que ens ajuda a nosaltres a entrenar. El que un jugador d'un nivell molt alt, a nivell mundial, ens pugui dir aquesta jugada que has fet no és exactament la millor, sinó que la millor és aquesta. I a partir d'aquí nosaltres busquem el perquè d'això i ho continuem amb el que cadascú, allà on arriba cadascú, que no és fàcil. O sigui que nosaltres diem més entrenar que estudiar, però bàsicament és un mix de les dues coses. I quantes hores hi podeu dedicar a entrenar escacs per poder estar alçades al voltant de la Divisió d'Honor? Bé, això és una mica... Depèn de cadascú, però home, jo crec que depèn, és molt difícil de dir, però jo crec que un parell d'hores, 2 o 3 hores a la setmana, quan vols estar a nivell competitiu, les hi has de dedicar. A banda que avui dia tenim l'eina de jugar partides per internet, que això ens ajuda molt perquè tu has preparat una variant, o sigui, una variant que normalment no acostumes a jugar, i la pots entrenar per internet, allà és igual si guanyes o perds, però veus per què perds... Contra la pròpia màquina, no? O no, contra jugadors de tot el món. Hi ha, per exemple, el chess.com, el chess24, n'hi ha moltes, que tu et connectes, solen ser gratuïtes inclús, i allà hi ha desenes de milers de jugadors sempre connectats. Tu poses que vols jugar una partida de tal nivell i el propi sistema t'emparella amb jugadors més o menys del teu nivell. Llavors, esclar, tu prepares aquella partida amb un jugador del teu nivell, d'arreu del món, fas una mica aquella idea que tu tens i depèn del que passa ho pots analitzar i ho pots valorar i això ens ajuda moltíssim. El que abans es feia dintre del club entre els socis, guaiteu, jo he pensat que si aquesta podria jugar aquesta altra jugada, què us sembla? Això ara ho pots fer tu sol a casa. Per un cantó és més pràctic, però per altres, clar, es perd la cohesió social que teníem abans de trobar-nos i mirar-ho. Crec que una mica que és el vostre objectiu, no? Anar mirant anys vista perquè això dels escacs cada vegada sigui més potent. Costa, fer promoció costa. També ens trobem amb el hàndicap que la canalla, com és normal avui dia, fan moltíssimes activitats. O sigui, el que no fa bàsquet, fa música, per exemple, ara un jugador, un nano que pujava molt bé, el Joan Pérez, que és fill d'un jugador que és històric del club, doncs aquest noi vol ser músic, ara ha entrat en un grupet que toquen per llocs, i al Liceu i coses d'aquestes, i esclar, ha tingut que triar els diumenges o escacs o música. Normalment ha triat la música, i això ens passa molt de nanos
no es que ho deixi, però ralentitzen el seu progrés perquè tenen d'altres coses. I tots fan moltes coses i tampoc ens ajuda gaire, doncs l'internet tampoc ens ajuda gaire perquè es distreuen molt fàcilment, se'ns distreuen. Aquest és un tema, m'imagino que també amb el temps el deveu haver vist, no? Que aquests nivells de capacitat, de concentració que cada vegada es necessiten o hi ha inputs molt més ràpids, en canvi els escacs necessiten inputs llargs, no? Ho heu percebut, això? Sí, clar, tot té les seves parts bones i parts dolentes. Clar, una cosa ens ajuda perquè l'internet ens ha donat, doncs, allò que us deia abans, unes bases de dades de partides infinites, perquè n'hi ha milions, però per altra banda també ens perjudica perquè distreu a la canalla una mica i sí. Tenen més èxit les partides ràpides que les llargues, actualment, entre els joves? No especialment, les dues són modalitats que són molt acceptades. El que passa és que sí que és veritat que a nivell organitzatiu ens és molt més fàcil fer un torneig de partides ràpides, que dura menys, és més dinàmic i això té acceptació. Però si a una persona li agraden els escacs i vol jugar a escacs, el seu objectiu és jugar partides lentes, que és on realment tens temps de pensar, de madurar les jugades, d'estar segur del que fas, i és més bonic. Però sí que les partides ràpides a nivell no només d'internet, sinó de tornejos presencials, té molta acceptació perquè és això. En un dia vas, jugues 9 partidetes amb 9 jugadors diferents i t'ho has passat la mar de bé. Molt bé, doncs molt interessant conèixer una mica més d'aquest meravellós esport que són els escacs i que Manresa ens ha donat grans campions, com ara vegem. Manresa, ostres, en aquest moment, si Manresa, si el Catalonia, el Catalonia Club, tingués tots els jugadors que són nascuts o que són residents a Manresa, tindríem un equip brutal, perquè tenim el Jordi Magem, campió d'Espanya, tots el coneixem. Hi ha un jugador georgià que fa molts anys que viu a Manresa, que es diu Karen Movizian, que ha sigut campió del món sèniors de més de 50 anys, ara fa un parell d'anys va quedar campió del món, viu a Manresa amb la seva família. El que passa és que llavors tenim el Joan, que per sort el podem anar mantenint, el Joan Mellado, i després hi ha un parell de nanos, el Dan Clotet i l'Hugo, que malauradament hi ha clubs que tenen més potencial econòmic, tenen potser més ajudes a nivell d'esponsors, inclús fins i tot de les administracions, i aquests jugadors ens han marxat, però estem treballant també per recuperar-los molt aviat i poder-los tenir amb nosaltres una altra vegada. Estem parlant contínuament amb l'Ajuntament, que he de dir que cada vegada s'estan portant millor amb nosaltres i tenen més empatia amb els escacs una altra vegada, i a veure si podem anar recuperant alguns d'aquests jugadors joves que hem format nosaltres i que ens han marxat per una qüestió econòmica. Això no som l'únic esport que passa. Ens acomiadem de Santiago de Compostela amb la victòria del Baxi Manresa i la setmana vinent ens endinsarem amb la festa de l'afició del Baxi Manresa. Tot això ho podreu seguir a Canal Taronja i a Ràdio Manresa. Serà fins aleshores, petons, abraçades i a les penes, punyalades. Adéu-siau!